Ei, hola, com esteu? Jo estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Em presentaré. Em dic Moi, Moi Aznar. I avui us vinc a explicar un conte, una història. Esteu preparades i preparats per escoltar-la? Doncs vinga, l'únic que heu de fer és parar bé les orelles i obrir bé els ulls. En teniu ganes? Doncs vinga, som-hi! Aquesta història, aquest conte, parla d'una escola. Les escoles estan fetes perquè tots els nens i totes les nenes del món mundial les omplin amb la seva alegria i amb la seva vitalitat. Les escoles estan fetes perquè totes les mestres i tots els mestres acompanyin a la mainada a fer-se grans i grans. Sabeu, a totes les escoles hi ha un bocinet de nosaltres, de quan hi vam ser-hi. I a nosaltres, a dintre nostra, també hi ha un bocinet de l'escola on vam estar. I aquest bocinet, aquest trosset, ens acompanya tota la vida. Les escoles es fan grans, es fan velles d'històries i d'aventures. D'aventures que nosaltres hi hem deixat en aquella escola. Les hem escrit en el seu imaginari. De tant en tant les pinten i les arreglen una mica per deixar-les ben boniques. Però escolteu, les escoles no estan fetes només de parets. No, que és l'únic que es pot pintar. No, no, no. Les escoles estan fetes d'ànimes. D'ànimes de les persones que hi van ser-hi. Dels nens, de les nenes, dels mestres, de les mestres, dels pares, de les mares que ens acompanyen bé. De totes les persones que fan que l'escola respiri. Sí, sí, sí. L'escola agafa aire cada matí quan arriben els nens i les nenes i el deixa anar quan marxa l'últim, quan es tanca la porta. Ai, aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, esperava amb delit l'arribada dels nens i de les nenes. Cada matí, quan hi eren tots, els abraçava amb la dolçor que ho fa una àvia. Aquesta és la història d'una escola, com totes les escoles, que esperava l'hora del pati per escoltar les corredisses, els jocs, les cançons, la música, les cabrioles, fins i tot les baralles reconciliables dels més petits. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, veu com els petits es van fent grans. Grans en edat, grans en amor, grans amb amistat. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, s'imagina l'endemà. Perquè escolteu, a les escoles els noms canvien, però els nens i les nenes sempre, sempre, sempre són els mateixos. Per això és fàcil d'imaginar-s'ho. Aquesta és la història d'una escola que, com totes les escoles, és una escola. Però aquesta escola un dia va deixar de ser una escola com totes les escoles. Aquesta escola va arribar un dia que les nenes i els nens van deixar-hi d'anar. Primer els uns, després els altres, i mica en mica. Aquesta escola va arribar un dia que va deixar de veure com els seus nens i nenes es feien grans. Aquesta escola va arribar un dia on no podia imaginar l'endemà, perquè no hi havia endemà. Aquesta escola va arribar un dia on els sons vius i alegres dels nens
es van transformar en els sons tristos de les bombes, dels trets, els sons tristos de la guerra. Aquesta escola va arribar un dia on les esquerdes de la seva paret deixaven veure les esquerdes del seu cor. Un cor que ja no podia respirar, un cor trencat amb molts bocins, tants bocins com nens i nenes hi havien anat en aquella escola. Aquesta escola va arribar un dia on va veure que els nens i nenes que allà hi anaven i que ella, quan venien, els covava com una gallina lloca, van marxar, s'allunyaven molt i molt lluny, tan lluny que fins i tot quan mirava per les seves finestres no els podia veure, no els podia seguir perquè la seva mirada no arribava tan lluny. Aquesta escola va arribar un dia que es va buidar. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola que un dia el seu timbre va deixar de dringar. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola que un dia els seus nens van deixar-hi d'anar. Aquesta és la història d'una petita escola. Aquesta és la història d'una petita escola que un dia la guerra la va buidar. Escolteu, però per molt buida que estigués aquesta escola, mai no va deixar de ser una escola, perquè, sabeu, tots aquells nens i nenes que havien marxat per culpa de la guerra, sempre portarien un bocinet d'aquella escola dins el seu cor, i que tots aquells bocinets feien que l'escola encara fos plena. En aquest cas, però, plena d'esperança. D'esperança que un dia fos plena de nens. Nens com la Hani, com la Li, com el Moja, com la Marjani, com el Jelani i molts, molts, molts d'altres nens que han hagut de marxar del seu poble, de la seva ciutat, per culpa de la guerra, per culpa d'aquesta cosa que no ens agrada gens, que fa que mori molta gent, i ells marxen per tal de poder-se salvar. Sabeu, d'aquests nens, de la seva família, se'n diuen refugiats i van a parar a
tots aquells llocs on encara ara els deixen estar. No és fàcil per a ells, gens ni mica. Però a més, sabeu per què? Perquè tots els nens i totes les nenes volen una cosa. Sabeu quina cosa és? Jo us la cantaré. Tots els nens del meu carrer volen jocs, volen somriures. Tots els nens del meu carrer volen créixer i viure bé. M'ajudeu a cantar-la? Vinga, som-hi! Tots els nens del meu carrer volen jocs, volen somriures. Tots els nens del meu carrer volen créixer i viure bé. Vinga! Un company perfecte vola, una casa i una escola. Tots els nens del meu carrer volen créixer i viure bé. Molt bé, vinga! Tots els nens de la ciutat volen pares ben alegres. Tots els nens de la ciutat volen pau i germandat. Si la pau sempre fa falta, ho direm veu ben alta. Tots els nens de la ciutat volen perquè els homes ens escoltin. Tots els nens cantem cançons perquè els homes siguin més bons. Si cantant el cor s'eixampla, també el cor es fa ben ample. Tots els nens cantem cançons perquè els homes siguin escolteu, el dia 20 de juny és el Dia Internacional de les Persones Refugiades. Mentre hi hagi guerres pel món, mentre hi hagi conflictes, mentre hi hagi gent que pensa que hi ha gent que no és digna de viure en un país, hi haurà gent que s'han de refugiar en altres països. La nostra feina, la nostra obligació, és acollir-los, donar-los el suport que necessiten. Per tant, no ho pensem, fem-ho. Una abraçada ben forta.